Sitges celebra els seus 40 anys en aniversaris de 25. Sí, les 4 dècades de vida fantàstica del certamen coincideixen amb un grapat de pel·lícules que s'han convertit en clàssics del gènere. Preparats per bufar les espelmes del pastís? Sí, són d'aquelles que s'apaguen i es tornen a encendre. Fantàstiques, esclar. Aquest era l'interrogatori de Blade Runner per atrapar a possibles replicants. Nosaltres estem segurs que l'Àngel Sala és humà, però això de ser director d'un festival de cinema fantàstic... Per si de cas també li posarem el mateix braç robot intel·ligent per fer-li el nostre particular qüestionari. Vosaltres veieu si la pupil·la se li dilata? I és que aquest any el festival ens obliga a tenir els ulls ben oberts. Per la pantalla del Gran Sitges, el Retiro, el Prado i la resta d'espais de projecció passarà la millor selecció de cinema fantàstic de la temporada. A l'Àngel no li agrada gaire destacar algun títol per davant dels altres. Diu que tots són interessants, però el nostre test robotitzat intimida molt i al final es va posar a la pell d'un aficionat. Prepareu la llibreta. Això és el que no us podeu perdre del Sitges 2007. Grans títols de diferents països. Destaca aquest any, si l'any passat les cinemes americanes no havien tingut una forta representació en la secció oficial, aquest any sí. Hi ha pel·lícules americanes de moltíssim nivell que tindran un lloc en la secció oficial. El cinema europeu també, pel·lícules com Inside o l'Interior, la pel·lícula francesa que ha provocat un escàndol des de la seva projecció al Festival de Cannes, o Frontiers, la pel·lícula de Xavi Gens, del que tot el món parla com el nou Alexandre Allà, que ha sigut un èxit ara a Toronto en el seu estreno mundial i que després es passarà a Sitges. Luego tenim pel·lícules americanes que es sorprendran molt, pel·lícules no de gran pressupost, pel·lícules de sèrie B, de nous autors. Tenim First Snow, una pel·lícula protagonitzada per Guy Pearce, una mena de... no exactament de Memento, però sí d'aquests thrillers amb vocació una mica fantàstica que són realment inquietants. Tot tipus de pel·lícules i luego una bona notícia, ¿no? El cinema espanyol també tenint bons títols, jo crec que aquest any, pel·lícules com Rec, El rei de la muntanya, Los cronocrímenes, que seran a la secció oficial, crec que tenen possibilitats de sorprendre a tots, ¿no? I a més estem molt contents perquè aquest any Jaume Balagueró i Paco Plaza competiran, no estaran fora de competició i tindran una pel·lícula catalana molt forta en la competició oficial, una pel·lícula que ha sigut tot un èxit a Venècia fa poc i que demostra que el cinema de gènere espanyol en aquest moment és el més competitiu fora de les nostres fronteres i, per què no, també dintre de les fronteres, contra un tipus de cinema més gastat, que és aquest tipus de cinema més quotidià, que sembla que ja no interessa a molta gent. Luego també la sessió Premier recollirà pel·lícules d'impacte recent, Stardust, del Matthew Vaughn, una fantasia basada en un relat del Neil Gaiman, una pel·lícula que fa de los contes de fades una mica una lectura més adulta, que el que és habitual en aquest tipus d'història. Tenien una pel·lícula també molt polèmica, que en Amèrica ha causat una sensació entorn al tema, un debat entorn al tema de la revenja, que és el Death Sentence, del James Wan, protagonizada por un increíble Kevin Bacon, es una mena, un mix entre Taxi Driver y El justiciero de la ciudad, però feta con el estil, la problemàtica de los anys actuals, i és realment una pel·lícula sorprenent. Rec, de Jaume Balagueró i Paco Plaza, és una de les pel·lícules més esperades del festival. Curiosament, aquests joves directors utilitzen el pla subjectiu, la càmera en mà i el format de reportatge televisiu per explicar-nos una història de terror en un ambient quotidià, tal i com fa George A. Romero, un dels pares del nou cinema fantàstic, que va renovar el gènere el 1968 amb La nit dels morts vivents. Aquest any Romero torna a la seva saga de zombis antisistema amb Diary of the Dead. Als seus 67 anys, el director no ha perdut la seva força narrativa i visual i les ganes de renovar. Day of the
En aquest 40 aniversari recuperem un autor que fa, crec que des de l'any 85, que no ve a Sitges. Va presentar el film Day of the Dead, la tercera entrega de la saga de los morts vivents, després va fer Land of the Dead i ara ha fet Diary of the Dead. A més, coincideix amb la nova pel·lícula que ha fet sobre la temàtica de los morts vivents, una pel·lícula que tracta sobre les noves tecnologies aplicades al tema de los zombies i a més a un any de la commemoració del 40 aniversari de la Noche de los Muertos Vivientes, lo qual és pràcticament un bon moment per fer l'homenatge. George A. Romero's Day of the Dead. There's no bugs on your skin. You have to dig it out. I'll dig it out and show you. George A. Romero rebrà una de les màquines del temps del festival, premi commemoratiu a tota una carrera. També la rebrà William Friedkin, el cèlebre director de L'Exorcista. Friedkin, a més, presentarà a Sitges la seva última pel·lícula, Bug, una claustrofòbica cinta que ironitza sobre els efectes de la paranoia post-11S. This December, from the Academy Award-winning director of The Exorcist, comes the movie the Chicago Tribune calls one of the most disturbing horror movies imaginable. We have to kill her. George A. Romero i William Friedkin encapçalen el reconeixement al cine nord-americà contestatari, realitzat moltes vegades fora del sistema dels grans estudis i amb capacitat de crítica social i política. Aquestes són algunes de les característiques de l'anomenat American Gothic i del cinema de Larry Fessenden, als que Sitges els hi dedica una retrospectiva. I luego l'American Gothic, que és una retrospectiva, es fa conjuntament a la Setmana de Terror de Sant Sebastián. Nosaltres passarem un número de pel·lícules i alguna més, a part d'algunes que repeteixen, però nosaltres farem unes 10 o 11 pel·lícules recuperant algun títol raro, un títol especial, que ens agrada molt, pel·lícules del Dan Curtis, pel·lícules com Brotherhood of Satan molt desconegudes i també pel·lícules clàssics, clàssics d'aquesta època, L'última casa a la izquierda o Las colinas tienen ojos, el Wes Craven, les pel·lícules, o El otro de Robert Mulligan, pel·lícules que són un referent per al cinema de gènere dels 70. A part de tenir un homenatge a un personatge molt curiós, que és el Larry Fessenden, un director independent que fa pel·lícules de terror i produeix pel·lícules fantàstiques molt compromeses i molt ecologistes. Ha fet pel·lícules com Wendigo, Habit, No Telling, o ha produït pel·lícules del Ty West, com The Rost o Triggerman, que la tenien en Noves Visions, i que ha fet una pel·lícula que passarem, que és molt interessant, que el títol és The Last Winter, amb el Ron Perlman, el protagonista, que és una mena d'avís també sobre el tema del canvi climàtic, una reflexió en clau de cinema de terror i com molts homenatges a La Cosa, a la pel·lícula de John Carpenter, molt interessant, i també és en l'Àrtic, i és una pel·lícula molt freda i molt interessant, molt minimalista. I parlant d'homenatges i retrospectives, hem d'esmentar obligatòriament els 40 anys de Sitges i la seva coincidència amb els 25 anys de l'estrena d'alguns títols mítics. L'any 82, els astres van pactar unes quantes nits màgiques, i pel·lícules com Possession Infernal, de Sam Raimi, La Cosa, de John Carpenter, Poltergeist, de Tobe Hooper, o Blade Runner, de Ridley Scott, van infiltrar sang nova al gènere fantàstic. Nosaltres hem escollit, evidentment, el Blade Runner perquè considerem que és no solament una de les millors pel·lícules de ciència-ficció de la història del cinema, sinó una de les millors pel·lícules de la història del cinema, que va revolucionar no el cinema de gènere, sinó tot el cinema. És a dir, a partir d'aquest moment, la visió de la ciutat del futur, la visió de la ciutat en general va canviar en el Blade Runner, la visió del thriller, del cinema negre. A més, tindrem convidats Sid Mead, Douglas Trumbull, dos de los visionaris que van fer el look més espectacular de la pel·lícula, els efectes especials i el disseny de producció, i nos explicaran una mica la seva concepció del futur segons la visió també del Ridley Scott i del Philip K. Dick, de l'autor en què es basa la pel·lícula, en cuya novel·la se basa la pel·lícula.